El programa de pràctiques de recerca clínica per als estudiants del grau de Medicina és un programa formatiu que té per objectiu introduir els estudiants de Medicina en què és la recerca clínica i, sobretot, destacar la importància de la pràctica clínica basada en l'evidència. És a dir, està tant a recerca com a assistència mèdica i com a assistència a infermeria. Per tant, m'ha anat molt bé per veure tots els conceptes lligats i veure la medicina o el món de la sanitat com un tot. Veure recerca clínica i bàsica junta no m'ha sigut difícil perquè crec que és bo que els dos ambients s'ajuntin per a investigar i trobar solucions. He fet molt la part de revisió bibliogràfica i la part d'anàlisi CPS, però penso que la recerca és molt més que això perquè també hi ha una part clínica. Que els pacients feien la visita clínica rutinària que els havien de fer i alhora participaven en estudis i els hi feien preguntes per assaigs clínics que estaven realitzant. El que més m'ha cridat l'atenció ha sigut veure com un metge d'atenció primària pot fer recerca i a la vegada tenir la seva consulta. És a dir, he vist com recerca i assistència van lligats de la mà, sinó que no van per separat. El fet d'investigar sobre l'VIH i la SIDA ha fet que conegui molt més sobre aquest món i que tingui molt més coneixement que abans. He après molt vocabulari tècnic de l'àmbit de la psicologia, com funcionen els tests psicològics, tornar a repassar tot el que és l'anàlisi amb SPS, correlacions. Es feien moltes reunions amb infermeres i amb infermers i feien moltes reunions d'equip on hi participaven molts especialistes de diferents àmbits. Jo sí que animaria la gent a presentar-se a una nova convocatòria perquè l'experiència que assoleixes sense ni donar-te en compte és molt bona i coneixes gent i experiències i és molt útil. Amb tot plegat, aquest programa vol ser un complement addicional des d'una vessant no tan curricular formal, sinó més vivencial per tal que sigui un nou sistema d'aprenentatge dels coneixements en medicina.